el còctel Manhattan, un clàssic. Van venir uns italians que era una taula de 5, dos d'ells eren cuiners. Un ja havia vingut un cop aquí, perquè havia treballat per la zona i va venir a menjar arròs. Diu, pues avui farem arrossos a la cassola. I van demanar dos dels arrossos a la cassola que tenim ara més actuals. El de colomí i el de ceps i gambes. I clar, vaig anar a acabar-los a la taula, perquè em feia gràcia, ja que el coneixia una mica, anar-li allà a servir-li i parlar una mica amb ell. I els vaig dir, mira, esto es el equivalente al risotto. Arroz a la cassola igual al risotto. I oi, ore, fantàstic! Grazie mille, chef. Em deien, hòstia. Clar, pues, l'arròs a la cassola és un puto risotto. Endavant amb el còctel Manhattan, un clàssic. 60 de bourbon. ...30 de vermut i un parell de cops d'angostura, un bitter, que tingueu. Tassons a tope. El refredament del còctel és una de les parts importants, barrejar. Més o menys hem d'estar uns 30 segons. La taronja i exprimim els olis essencials. Anem a tastar-lo, què tal? Habéis tomado sopa de melón esta semana.